Super, cantautor. Bé, jo volia comentar un parell de coses. Primer, el tema dels sindicats. S'ha dit aquí... Una mica més fort, Ramon. Sí. S'ha dit aquí que el sindicat era com una cosa antagonista amb la contracultura, l'underground, etc. Jo no hi estic d'acord, personalment. Es va fer un treball de cimentació i d'articulació que podíem, ja que es feien comparacions amb l'arquitectura i tal, jo em faria una respecte als sindicats. Si no hi hagués hagut els sindicats, Ajo Blanco no s'hagués mantingut, ni altres coses. Per què? Perquè els sindicats donaven una organització i donaven una estructura que allò incidia en la societat. No, no solament en la societat cultural, sinó en la societat laboral, en el que la gent feia. Per exemple, en el cas de la música, jo vaig ser, per la meva immodèstia, un dels fundadors de la secció de música i varietats del sindicat d'espectacles de la CNT, junt amb l'Albert Soirats, amb el Descansi, el Teodoro Arrieta, també, i, també i el Pep Sirina, i jo mateix. Aleshores, per allà dèieu que va sorgir una cúpula a Venus, no? Perquè teníem seccions de teatre, teníem seccions de cine, teníem seccions d'acomodadors, teníem seccions d'operadors de cine, que tot el sindicat d'espectacles neix, de fet, de la AMOC, que era l'Agrupación Mutua d'Operadores de Cine. Això estava al carrer Ferran, en un pis que sota hi havia unes ninetes, unes cosetes, unes miniatures. Bueno, dic això, home, hem de tenir una visió una mica més unitària de tot com va anar. I bueno, jo penso que no es pot tirar avall el que va ser la feina d'una CNT en aquell moment, ni molt menys. No, però jo crec que no va... Jo no he dit això per res. No. Nosaltres vam ser... Una reflexió només. No me refiero a lo que has dicho tú, Pepe. Yo hago una reflexión general. Hola, porque nosotros más ceteros, impossible. Vale. No, escolta'm una cosa. Jo estic totalment d'acord de que tot formava part del moviment antifranquista. A veure, jo crec que no cal confondre dues coses. És claríssim. El que passa és que una sèrie de gent, després de militar en totes aquestes coses molt seriosament i verdaderament, pensant que havien fet i que s'havia fet una labor molt important, hi va haver un moment en què no vam poder aguantar més aquesta situació i dius, s'ha acabat, tu vaig a fumar porros, vaig a prendre LSD i vull un altre món diferent. A veure, aquesta és la paraula. Sí, a veure, vull dir dues coses molt importants com a persona que vaig viure, dos conceptes que per mi no estan contraposats, que és l'underground, que dius, i el que diu en Pepe i el Nazario de la contracultura. I Ramon, el que dius és molt interessant, és cert. Jo pensava que anava a dir, hòstia, sortirà UGT en comissions, amb tot respecte, i surt precisament el sindicat que trencava en tot i era una mica el que donava peu a respirar. Però voldria dir alguna cosa molt important. El que diuen ells, que jo estic d'acord, vol dir que entre el que havia oficial, més igual que es digués CNT, comissions, UGT i 40.000 partits, perquè havia 40.000 partits, del qual el modus vivendi que ho ha descrit allò fil parlanda el senyor Pepe Ribas, vull dir, era de dir, coño, ara te toca esto, tu que eres mujer, no sé què, tu que acabes de llegar a la vietnamita. Vull dir, havia un seguit de gent que ens vam cansar d'aquesta institucionalització de la cultura i aquest senyor, i aquests senyors, a tu honradament no coneixia, tu sí, no? Munten un sarau, i la paraula és un sarau en aquesta ciutat, que no estava a Madrid, munten un sarau que els que estàvem a favor del franquisme, i et parla un expres polític, els que estàvem a favor, diguem, en contra, perdó, d'aquest franquisme, buscàvem un alè en aquesta manera de viure que vaig ser un dels membres de la comuna, ara també allò, amb humilitat, no? Un dels moviments comunals, gràcies a les
el Comajo Blanco treu un monogràfic dedicat a les comunes, tal com diu ella d'una manera maca, a dir, ben viu la revolució sexual, avui els que som poliamorosos, jo sóc poliamorós, és gràcies a l'amor lliure que vam viure a la comunitat, que vam viure a fregar, a mi em deien també maricón perquè rentava els calçotets de 20 persones a la comuna de Trillo on va anar a l'Ocaña, on estava el Jesús Ferrero, on havia tot un seguit de gent que vam entendre que la famosa revolució que el Partit Comunista decía, que no neguem, que quedi clar, jo no nego tot el que va fent, tot l'antifranquisme que diu, però aquests que estan aquí, del qual jo m'identifico, buscàvem aire, no sé com dir-ho, una manera de sentir la vida quotidiana. Jo he comprès el que dius, però estic d'acord també, però hi ha una cosa, les coses s'han de sustentar, tu no pots fer una casa sense fonaments. Pots fer-la gran. És evident. Pots fer-la gran. Però llegeixes els dies. Sense fonaments, no. I els fonaments que us va donar una agrupació de persones que precisament no eren oficialistes. La CNC s'hi distingia, però una cosa és que no era oficial i teníem uns pals de collons dels marxistes, per exemple. Però vull dir... I les jornades llibertàries es van fer gràcies a vosaltres, més clar. No. Bueno, a CNT va participar. És que per què hem de fer una dicotomia? No, va ser una cosa conjunta. Hi ha una precisió que jo volia fer, de coses que s'han dit. Els primers anys del franquisme i els últims abans del franquisme hi havia més llibertat a Barcelona que la que hi ha ara. Això ja fa un any. Tenim 4 minuts, ens queden 4 minuts abans d'acabar. Com que ha funcionat, si voleu, si us ve de gust, podem organitzar una dintre dos mesos o l'any que ve. O fins i tot sempre tenim el problema amb l'associació de fer actes si després no tenim el suport de gent. De fet, aquestes jornades havien de ser 2 dies i vam tenir un problema de pressupost i les vam haver de resumir i no portar l'Orihuela, la Fora i la Sentís, que també havia de venir de Madrid, i l'Orihuela d'Extremadura. Sí, digues, perdona. Sí, però ja, si se posa a la dreta, em col·locar. Com vulguis, si vols posar-te a la dreta, posa't a dreta. Aviam, jo som la ponent d'Arts Visuals, aquí de l'Ateneu, i estic organitzant un cicle sobre aquest tema. Vull dir que això començarem a partir de setembre, i esteu tots convidats. Començarem amb l'Antoni Giral, i el cicle... Els que ho petem som nosaltres. Vosaltres també, vosaltres també. Nosaltres som de la CNT, o sigui. Sí, no. Aviam. Aquí està el Ferran Aïssa, que va ser secretari general del Sindicat de la Construcció, i per aquí el Ramon Munt, que cantava les barricades. No, ho dic perquè és un cicle que es diu Contracultura, contra o nova cultura, no? Contra o nova cultura. I llavors, bueno, també estan convidats part d'aquesta taula. Tinc una pregunta. I, bueno, ho dic perquè... Sí, Roser Amills, pregunta. Jo li vull preguntar a David Castillo què feia ella en aquesta època. Jo era un nen. No, jo, és que ells... Ho dic perquè, o sigui, perquè clar, jo abans d'aquestes jornades, jo tot això ja ho havia parlat abans. Ho dic perquè ha sigut també una agradable coincidència, ho dic perquè tingueu en compte. Sí, ara t'ho diré. Jo era un nen, un adolescent, que anava pel carrer perquè treballava de botones a un banc, i precisament hi havia les Comissions Obreres i la Unió Sindical Obrera que tenien revistes, i jo em vaig ficar en aquest moviment per publicar els meus poemes. I a partir d'aquí vaig conèixer tots aquests pàjaros, vaig comprar les revistes, i la veritat és que ara, actualment, encara si em trobo revistes d'Ajos o coses de Nazario i tal i qual, o com van sortir els llibres de Nazario, la veritat és que em va donar una gran trempera, sí. Perquè dic, hòstia, quina manera de... Sempre l'havia vist com un gran narrador en les històries, no? Però el hecho ya de quitar los monigotes, de quitar los dibujos y eso, y quedarse solamente con el de esto de narrador,
La verdad es que mucho primer... es mucho más cómodo. Te parece tú mucho más cómodo, pero es también un reto, porque claro, es como un trabajo diferente. Bueno, no es que sea más fácil, pero para mí es más cómodo porque lo de dibujar, yo soy autodidacta y yo no tengo esa facilidad. Por ejemplo, viendo la exposición de CESEP en Madrid, tiene unos cuadernos de, con 10 años o algo así, con una calidad de dibujo que yo no la he tenido en mi vida. Entonces, yo, a mí me ha costado mucho dibujar y, en cambio, escribir, he escrito desde los 10 o 12 años, lo tengo guardado, obras de teatro, poesía, de todo, y esto para mí no es complicado. Sí. Ja hem parlat també d'aquest primer víbora on desemboquen totes aquestes revistes. Si veieu l'exposició que hi ha al MNAC, és magnífica, perquè també és la cosa aquesta de que totes aquestes tribunes van a parar allà. Jo l'hauria fet recollint més revistes de tot el que hi havia al costat, perquè és molt lateral, però ha vingut la Isa i el Rubiales també avui a la jornada, que ens hauria agradat, doncs, que poguessin participar, estar amb el Tifón, en fi. Ferran, volies dir alguna cosa per acabar? Bueno, no, és igual. És igual. Bueno, sí, més que res, seguint una miqueta el que s'ha dit aquí, i també el que parlava el Ramon Mons, el company de tants anys. Amic. Amic, no? Amic entranyable. En aquella època a mi em va tocar la jornada, jo era el secretari del sindicat de la construcció de la CNT. Penseu que era un sindicat que, quan vaig entrar jo, que estàvem a la clandestinitat, no arribàvem ni a 15. Però en l'època aquesta de les jornades i de l'any 77 va passar gairebé, vam tenir que fer un cop local al hospital, van passar 1.500 afiliats. Només a construcció. Només a construcció. Que no era dels grans. I llavors en la primera assemblea que es va fer, que era el juny del 77, la primera assemblea de la legalitat, perquè el Gómez Casas havia legalitzat el sindicat de Madrid, i llavors se van crear una junta que havia gent de l'exili, gent gran, però van dir que la junta sigui gent jove. I van nomenar, el més jove tenia 17 anys, i el més gran 30. Jo encara tenia menys, devia tenir 25 anys, en aquell moment. Però vull dir que vam muntar una junta, que el més jove, que era el Jordi Mitjavila, tenia 17, havien dos o tres noies també, i vam muntar una, i ens va tocar col·laborar amb el míting de Montjuïc i amb la jornada llibertària. Jo encara guardo el carnet d'organització. Sí, jo també. I vaig participar en diverses reunions, sobretot a nivell de CNT. Però amb l'Ajo Blanco. També una en l'Ajo Blanco, però que anava a l'Ibis Andrés Edo i tal, i hi vaig assistir jo perquè, com el seu secretari, havia assistit també en alguna. Vol dir que era una cosa conjunta entre els col·lectius, ateneus, que hi havia molts a Barcelona. A cada barri de Barcelona va aparèixer un ateneu. Sí. Ateneu de Gràcia, Ateneu de Sants, Poble Sec, el de Sant Andreu... Tota aquesta gent va portar una gran força, va ser la... Després, els sindicats. Penseu que havia sindicat de tot, no? De la PEI, del Seguro, de la Banca... D'Oficios Varios... Bueno, el més important era el metal·lúrgic, que estava en el carrer Vinyó. Després el tèxtil. Tèxtil, que estaven a la ronda de... Ronda Sant Antoni. El de transports, a la plaça Medina Celi. Que encara existeix. Sí. Bueno, existeix la llista de la CNT actual, que n'hi ha dos o tres de CNT, sí. Ara actualment. O quatre o cinc. Però vull dir que van participar, va ser una tasca gairebé unitària que es va fer allí. I fins i tot es va repartir la feina dels sindicats, uns tenien que fer de vigilància de les portes, o sigui que es van cuidar de que gent dels sindicats, dels militants, tenien que estar a les portes d'entrada perquè havien uns bons. El que passa que tothom es colava, no sé què, per darrere, per cap. Al final allí va ser un desmadre i entrava tothom ja i obria la porta que tenies. Pues... I vull dir que va ser important aquesta unió, diríem, entre l'Ajo Blanco, els col·lectius i la CNT. Però la CNT va portar una gran quantitat de gent, perquè clar... L'únic que us puc dir és que, tot i que hi ha un aparell de refrigeració, una mica quan hi ha totes aquestes tendències que es produeix l'eclosió i una mica després al gener-febrer del 78 s'acaba tot i la gent es desmobilitza i tal, feia una calor al juliol del 1977 semblant a la que ha passat avui, malgrat l'aparell d'aire refrigerat. Gràcies per haver vingut, sobretot a Nazario Luque, i a Briongos, Pepe Rivas i Canti Casanovas. I com que veiem que la cosa té interès, doncs repetirem per fer la segona part i que vinguin uns altres també per explicar la moguda. Moltes gràcies.